poder ser una bona pràctica internacional I establir aliances amb els diferents territoris de l'estat espanyol per contribuir des de Catalunya a la globalització dels drets socials per a totes les persones. Vull manifestar la meva confiança en que la despesa en serveis socials de Catalunya no disminueixi en l'actual context de crisi, com va passar en les dues crisis anteriors. No vull deixar de manifestar una preocupació molt estesa en el tercer sector. L'important disminució de la despesa en inversió pública. Per part de la Generalitat, que ens ha anunciat la passada setmana al Consell Castells. En una crisi àmpliament identificada com crisi de demanda, ens cal despesa I inversió pública. Ens preocupa molt la contracció de l'inversió perquè genera atur I pobresa. I ens preocupa que redueixi en sectors claus per un nou model de desenvolupament com és el cas de la innovació, la cohesió territorial, la salut, l'educació o la cultura. Que són juntament amb els serveis socials eixos d'una Catalunya que progressa socialment. El tercer sector no té vocació de ser un contenidor d'ampli